Què és pròpiament educar, i especialment una educació centrada en l'ésser, no? És desenvolupar totes les potències o capacitats que té una persona, que estan allà en estat embrionari, estan com en estat latent, i que quan eduquem volem que es desenvolupin i arribin a la seva màxima plenitud. Això vol dir tot l'ésser. Per tant, no una educació només centrada en la memòria o en la imaginació o en la voluntat, sinó una educació que abraça tot l'ésser de la persona i permet que aquest ésser es desenvolupi màximament. Això per mi vol dir bàsicament 4 dimensions. D'una banda hem de desenvolupar la dimensió física de la persona. I això vol dir els hàbits de vida saludable, l'exercitació, la dimensió corpòria d'aquella persona, la cura, la higiene i per descomptat també la cura de la dimensió sexuada de la persona. La dimensió psíquica, que vol dir tant emocional com mental o intel·lectual. La seva capacitat de calcular, de pensar, de reflexionar, d'especular, però també la seva capacitat d'ordenar les emocions, d'endreçar-les, de poder saber prioritzar-les. Després hi ha la dimensió social. Aquesta persona ha de saber interaccionar amb els altres, crear vincles de qualitat, establir relacions de confiança. I després hi ha la dimensió espiritual. I la dimensió espiritual també és inherent a la persona. I per tant, educar-la vol dir que aquell ésser humà desenvolupi un determinat conjunt de valors, un determinat tipus d'ideals o de propòsits. Jo crec que educar en l'ésser vol dir desenvolupar totes les capacitats latents en la persona, i això no ho pot fer un sol ésser humà, això ho fem en comunitat, això ho fem al llarg d'un temps, això ho fa l'escola i ho fa la família, i ho fan activitats extraescolars també. I tots aquests actors interactuant fan que aquesta llavor es vagi desenvolupant, vagi creixent i finalment doni fruit. És la discussió entre allò que és permanent i allò que és conjuntural. I en el procés educatiu hem de lligar les dues dimensions. I d'una banda hem de formar aquests nois i aquestes noies perquè puguin instal·lar-se en un món complex i per tant que sàpiguen moure's bé en el món tecnològic, en el món digital, i això és conjuntural, això és contextual. Però després hi ha uns elements que són universalment permanents. Les virtuts. Hi ha virtuts que són essencials de desenvolupar independentment de si estem al segle XII o estem al segle XXI. Per tant, hi ha aspectes conjunturals i hem d'estar atents a això. No pot ser que un noi al sortir d'una escola no tingui les habilitats i les destreses per poder treballar en una societat tecnològica, però per altra banda sí, hi ha una sèrie de qualitats, de virtuts, que si les té li permetran reeixir com a ésser humà, com a professional, com a pare, com a mare, com a amic, com a amiga, a les seves diverses facetes. Que no hi ha educació neutral. Tota educació té una dimensió axiològica, que diem, és a dir, és portadora d'uns valors o d'uns contravalors. I els transmetem molt sovint de manera inconscient. Imaginem-vos que hi ha hagut una baralla al pati. S'arriba a classe i la mestra no diu res. Això és un tipus de comportament. O la mestra diu, anem a parlar del que ha passat al pati. Aquí hi ha una intervenció. El que no hi ha és educació èticament neutra. Quins haurien de ser els valors o les virtuts a potenciar? Mira, jo crec que n'hi ha 3 bàsiques avui. Una és l'audàcia. I l'audàcia és la capacitat d'afrontar reptes difícils, no acovardar-se i no tenir por de tirar endavant els seus projectes de vida. L'altra és la flexibilitat o la ductilitat. Estem en un món molt canviant, molt en transformació, i necessitem nois i noies que tinguin capacitat d'adaptació a entorns nous i diferents. I l'última, jo crec que necessitem nois i noies que tinguin una tercera virtut, que és la compassió. Jo crec que una educació ens ha de fer solidaris, ens ha de fer responsables, ens ha de fer persones que davant dels drames no tanquem els ulls, sinó que mirem de portar el nostre talent, el nostre compromís, per mirar de millorar la qualitat de vida d'aquelles persones. Això és una educació per mi bàsica. És a dir, una escola que no contempli això per mi
és una escola que està fora del segle XXI. Necessitem persones que s'impliquin en les causes nobles que avui té el món pendents. És determinant la qüestió del sentit, del propòsit, de l'objectiu, del per a què vius. Això té a veure amb un discerniment, té a veure amb una acció tutorial, té a veure amb un acompanyament. I quan eduquem no només informem, però educar té a veure amb acompanyar a una persona a desenvolupar el seu projecte de vida. I per tant l'hem d'ajudar a discernir-lo, a veure quins esglaons ha d'anar pujant per fer-lo realitat i acompanyar-lo quan fracassi també. Però quan parlem de plenitud parlem d'un projecte de vida que té sentit en ell mateix. La paraula llibertat és una de les paraules més manipulades, alterades, jo diria fins i tot reduïdes semànticament. Una idea de llibertat és la llibertat com a lliure arbitri, que és la capacitat d'escollir entre dues o més opcions. Però és que això és un nivell de llibertat 1. Hi ha altres nivells de llibertat més exigents i més plenes. Jo te'n diré un altre. Ser lliure és ser capaç de determinar el propi projecte de vida, encarnar la pròpia vocació. En definitiva, fer realitat el teu propi somni. I encara hi ha una última idea de llibertat, que és la llibertat com a alliberament. D'alliberar-se de tot allò que et subjuga, t'encadena, et manté empresonat. Jo crec que una persona lliure és una persona que naturalment pot escollir entre A i B, és una persona que fa de la seva vida una obra d'art i construeix un projecte de vida amb l'ajuda dels altres, i és una persona que progressivament es va alliberant de tot allò que l'engabanya. Estem gairebé admirats, també commoguts, també perplexos davant de les capacitats que estan desenvolupant aquests sistemes d'intel·ligència artificial generativa. Llavors el que cal són 3 coses davant d'això. Primer cal un bon govern, cal també transparència. I després hi ha un tercer punt clau, que és indispensable utilitzar-la per ajudar els més vulnerables. Llavors hem de destinar-la molt a això, a que realment la intel·ligència artificial sigui un sistema al servei del progrés integral de la persona, al servei de la dignitat de la persona i especialment dels més fràgils i dels més vulnerables.